Fins ara, només els usuaris d'aquest aparcament podien contemplar les restes del baluard del migdia, una de les fortificacions de la muralla del mar del segle XVI. El mes de novembre, però, començaran els treballs arqueològics que permetran mantenir a la vista de tots els barcelonins les restes d'aquesta torre de defensa. Es crearà un passeig arquitectònic des d'on es podran veure les restes. L'accés, però, serà a través de les visites guiades. És difícilment interpretable que era un baluard en relació al nivell de la ciutat, en relació al nivell a la cota en què estava la ciutat, en relació a la cota en què podia estar el mar, etc. Per tant, volem que el que resulti d'aquesta qüestió sigui un passeig arqueològic que ens permeti interpretar què era el baluard. Veurem el conjunt principal, que és un baluard del segle XVI, una muralla del segle XVI, la contraescarpa del segle XVIII i aquí en aquest racó el del XIX. Un cop finalitzats els treballs arqueològics, començaran les obres d'urbanització de la zona, que es convertirà en un nou espai públic per a vianants, facilitant la comunicació entre el sector del Born i el barri de la Barceloneta. Entre tots, no? Ja fa uns anys cap aquí, doncs hem procurat que això, evidentment, lluís, que es convertís en un nou espai de gaudi i de cultura i, evidentment, per fer aquesta vida quotidiana tan interessant per als veïns. Està previst que les intervencions tinguin una durada de 8 mesos i un pressupost de 2 milions d'euros.